un so tímid de percussió i uns gairebé imperceptibles tons de simbi, un instrument de corda africà. Així comença l'espectacle Kubamba, un projecte personal del cantautor Oli Silva, originari de Guinea-Bissau i que porta gairebé 10 anys caçant talents d'arreu del món per construir una formació que fusiona la tradició africana, l'electrònica i els ritmes jazzístics, acompanyats per les sensuals danses d'Anambenge. Kubamba combina diverses atmosferes, des de la més energètica frenètica, passant per la més tranquil·la i meditativa, fins a la més festiva. El grup va néixer l'any 2000 i ja tenen dos treballs al mercat. El seu historial d'actuacions és amplíssim. Entre altres fites, han actuat al Festival de Jazz de Barcelona amb la Locomotora Negra, al Festival Millennium al Palau de la Música de Barcelona i l'any 2007 van composar una peça per a la preinauguració de l'Expo de Saragossa.